Ara vaig d'ulleres verdes, perquè jo em dedico al coaching de salut. Soc metge. Ui, n'hi ha un que s'assenya aquí, malament. O sigui, jo soc metge i quan al final, després de la meva trajectòria en l'ànim de buscar noves eines, al final he descobert que el coaching pot ser una manera de poder ajudar els pacients. Però bé, aquí, i en el cas del meu cas, que és el tercer capítol, no es tracta de pacients greus ni pacients amb malalties com entenem normalment, una persona diabètica, totes aquestes coses, sinó precisament per persones com vosaltres, com jo mateixa. Algú de vosaltres d'aquí no ha tingut mai una contractura cervical? El que no hagi tingut mai una contractura cervical, que aixequi la mà. M'anima perquè això és cosa de tots, no? En un moment donat, qui no ha estat estressat o està estressat? Que aixequi la mà. Llavors, el concepte ampli de salut, segons l'OMS, és un estat de benestar físic, psíquic i social. Qui no té algunes preocupacions, qui no té malestars, qui no té, etcètera, etcètera, etcètera. També me'n podria enrotllar molt, però breument diria que el coaching salut el que fa és ajudar les persones que tenen algun malestar, perquè moltes vegades un símptoma o una malaltia és una bona oportunitat per fer una aturada i dir què és el que m'està passant, quin tipus de vida estic portant, quins canvis puc fer jo a la meva vida, no? I, en definitiva, és això el que li passa en el protagonista del capítol número 3, que es diu Robert, que un dia té un susto, moltes vegades un estrès de manera continuada que no li fem cas, potser al final es pot manifestar amb un dolor al pit, pensa que igual té un infart o alguna cosa més greu, s'espanta molt i a partir d'aquí es posa les piles. Tampoc no us diré com acaba, però sempre acaben bé, els capítols nostres sempre acaben bé, perquè si no, no els hauríem escrit. I llavors, una mica la conclusió del tema de la salut seria que aprofitem qualsevol símptoma, qualsevol malestar per plantejar-nos quins canvis podem fer. I també, molt interessant, és no deixar-ho en mans dels altres. La salut és nostra i lluitar per la nostra salut també és cosa nostra. El professional, els metges, infermeres, etc., ens poden ajudar a fer un diagnòstic, un tractament puntual, però moltes vegades, i això està supercomprovat, tots els pacients que van a urgències, n'hi ha molts que van amb crisis d'ansietat, que no són altra cosa que un reflexe d'un malestar que no necessàriament té un tractament farmacològic, sinó que té un tractament en fer canvis a la vida, a la vida, del ritme de vida, dels estils de vida i tot això. Jo una mica, com m'agrada fer coses estranyes, us diria que moltes vegades les persones tenim una capacitat d'adaptació molt important, però si anem estirant, al final s'acaba trencant. I llavors és en el moment que hi ha persones que no es posen les piles fins que la cosa es trenca, i hi ha els altres que, en canvi, quan tenen petits símptomes, és quan ho interpreten com a oportunitats per poder fer canvis a la seva vida. Gràcies.